És voluntat de la nova corporació, de la Diputació, donar un impuls a les nostres mancomunitats, que potser un poble a soles no pot accedir a algun tipus d'activitat, per exemple el Festival de Titelles o un festival de cinema, i no obstant, si ho feu com a mancomunitat, igual sí que teniu la possibilitat i que sapigueu que això també se primarà. Té molt més de trellat que els projectes turístics siguin mancomunats, que no que siguin individuals. Crec que hem d'acostumar-nos a treballar en conjunt, no treballar de manera individual, i sempre que presentem projectes que abarquen a més d'un municipi, vosaltres com a presidents i presidentes de les mancomunitats estareu d'acord que és una manera de fer pinya, i si la gent ve al nostre poble i després pot anar al poble del costat i al dia següent quedar-se a dormir, al dia següent visitar l'altre poble, doncs molt millor. Les mancomunitats evidentment, tenen que ser un pilar fonamental en esta nova Diputació, en esta nova etapa de la Diputació. Segurament, escoltant-vos, traurem conclusions per a noves línies o traurem conclusions per a noves accions de la nova Diputació referent a això, a associar-se, a prestar serveis conjunts. Des de l'àrea de cooperació anem a abolir determinats projectes i plans que fins ara s'encorsetava el treball i la sol·licitud de l'Ajuntament i de la Mancomunitat per a fer un gran pepos on se vos dona més llibertat i sabeu la periodicitat, que sabeu que va ser anual d'ells, de tal forma que pugueu treballar. També la partida de mancomunitats que o era mínima o inexistent, en el pressupost que estem negociant en aquest moment, l'equip de govern l'hem pujat, de fet l'hem dotat, cosa que abans no estava. De tal forma que anem a treballar en un pressupost exclusiu per a vosaltres. A més, en la famosa fórmula polinòmica, que sabeu que és la fórmula en la qual es tria els pepos, en la qual s'està treballant encara, quan alguns projectes estiguen mancomunats van a tindre un plus a l'hora d'obtindre unes quantitats de diners. Això no vol dir que perquè un alcalde o una mancomunitat no presente un projecte mancomunat se li penalitze, no. Vol dir que la idea en la que s'està treballant és que aquells que presenten projectes d'àmbit de mancomunitat o que abarquen a més d'un municipi tindran un plus, perquè creiem que cal treballar en xarxa i cal treballar en economia d'escala, en els PEPOs i en els projectes que presenteu també. El que volem és obrir la Diputació, ventilar-la i que estigui oberta a tots els ajuntaments, mancomunitats, totes les institucions. La Diputació està per a servir als ajuntaments i en aquest cas a les mancomunitats, sobretot també a les mancomunitats perquè, com estava dient abans el diputat Emili, volem donar-li un gran paper fonamental a les mancomunitats, intentar mancomunar els recursos. Des de l'àrea en la qual estic tenim també diferents convenis, concretament en 16 col·legis, al qual vosaltres també podeu escriure's a aquests convenis. Tenim convenis en 16 col·legis en el qual o en arquitectes, en aparelladors, enginyers tècnics, agrícoles, etc. Que sabeu que tots aquests col·legis que tenim conveniats en la Diputació estan a l'abast vostre, no sols de les mancomunitats, sinó també a l'abast dels diferents ajuntaments.